al cor del bosc hi vivien 3 porquets que eren germans. El llop sempre els perseguia per menjar-se'l. Per poder escapar-se del llop, els 3 porquets van decidir fer-se una caseta. Porquets, ja sou massa grans. Heu d'anar a fer-vos una casa per vosaltres. Jo em faré una caseta de paella i així acabaré ben de pressa i podré anar a jugar. Doncs jo de fusta, que aguanta més i també la podré acabar ràpid i anar-hi a jugar amb tu. Quina pressa per jugar, jo me la faré de maons. Trigui el que trigui, que aguanta més i això és el més important. Ja veureu què fa el llop amb les vostres cases, ja. Escena 2. Un dia el llop va sortir de sobte del darrere un arbre i va saltar darrere el porquet petit. El perseguia. Ai, Déu meu, la meva caseta! Hauré de córrer a refugiar-me a casa del meu germà mitjà. El llop llavors va perseguir el porquet petit. Bufaré i a aquesta casa d'arribaré. Va córrer per a poder refugiar-se a casa del seu germà mitjà. Escena 3. En barri el llop va tornar a fuvar i a fuvar. Bufaré i a aquesta casa d'arribaré. Ai, Déu meu, la meva caseta de fusta. Haurà de córrer a refugiar-nos a la casa del nostre germà gran. Vinga, a refugiar-nos. Els porquets van sortir corrent i perseguit per l'afamat del llop. Escena 4. Els 3 germans van entrar ràpidament dins la casa de maons i van tancar bé totes les portes i finestres. El llop bufa i bufa, però la casa no queia. Bufa i bufa, però la casa aguantava. Cansat i sense alè, el llop va començar a donar moltes ales a la casa buscant algun lloc per on poder entrar amb una escala llarguíssima. Va pujar a la teulada per a colar-se per la xemeneia. Merarit llop entrarà per la xemeneia. Hem de fer una cosa, portem una olla plena d'aigua. La posem al foc de la xemeneia a bullir. El llop golafre va baixar per l'interior de la xemeneia, però va caure dins de l'olla amb l'aigua fugint i es va escaldar. Va fer un salt i va fugir d'allà amb uns terribles udols que es va sentir per tot el bosc. Quanta raó tenia el germà gran. Sí, cal fer les coses ben fetes i sense pressa. Ara ja ho hem entès.